Molt bon dia a tothom. Sigueu benvinguts en aquest Palau Episcopal d'Andorra, que alguns em dieu quan ens saludem que és casa meva, que és cert, però és casa de tots vostès també, perquè és el palau on resideix un dels símbols de la sobirania del nostre país. I tots vostès, cadascun al seu lloc, siguin més els representatius i els elegits, també els que esteu en institucions, molts de vosaltres també elegits o designats, i per tant, entre tots els que som aquí, representem la societat andorrana. Doncs sigueu benvinguts. Molt il·lustre senyor cap de govern, molt il·lustre senyor síndic general, senyor president del Tribunal Constitucional, senyor president del Consell Superior de la Justícia, molt il·lustre senyor representant del copríncep episcopal i molt il·lustre senyor director de gabinet del representant del copríncep francès, molt il·lustres consellers generals, membres del govern, honorables senyors cònsols, molt il·lustre raonador del ciutadà, autoritats i representants dels poders constitucionals del Principat d'Andorra, il·lustríssims senyors vicaris generals, vicari episcopal, excel·lentíssims senyors i senyores ambaixadors, representants d'altres institucions i entitats del país, il·lustríssim senyor alcalde de la Seu d'Urgell, senyores i senyors, amics tots, sigueu benvinguts. És per mi un gran goig, un any més, gaudir d'aquesta tradicional i entranyable trobada de Nadal amb els representants de la societat andorrana. Els cristians vivim el Nadal com la memòria i la celebració de l'esdeveniment més essencial de la història de la humanitat. Que Déu, per obra de l'Esperit Creador, va enviar el seu fill que va assumir humilment la nostra condició humana i ens va estimar fins a l'extrem, manifestant així la seva essència, que és amor, i elevant la naturalesa humana. Aquest fet ha canviat la història de la humanitat per sempre. Aquestes festes són una oportunitat per anar a l'essencial de la nostra existència, la consciència que la vida no ens pertany, que l'hem rebuda, que no ens l'hem donat a nosaltres mateixos, sinó que si estem atents se'ns manifesta cada dia com un gran do i un misteri que hem rebut, com un do que rebem de franc i que de franc estem cridats a compartir-la humilment i fraternalment. Nadal és l'ocasió per renovar i enfortir els vincles que ens uneixen a les nostres famílies, a les diferents institucions, al nostre país, a la comunitat internacional. És una feliç ocasió de trobar-nos amb alegria, de renovar la cultura de la fraternitat i el repte de ser guardians els uns dels altres. Així podem agrair i fer gestos concrets d'amor envers els qui pateixen. Són dies que ens porten esperança, perquè la convivència, l'amistat social i la pau siguin possibles i s'incrementin. No ens manquen motius de preocupació. Les guerres terribles, especialment a Terra Santa, la violència, els conflictes, la pobresa de tantes persones o l'amenaça del canvi climàtic. També preocupacions sobre el nostre país, on els canvis socials, econòmics i polítics ens poden fer sentir inquiets davant del futur. També perquè veiem com moltes persones pateixen dificultats per assumir l'increment del cost de la vida o que no sempre són ben tractats laboralment o que no poden accedir a un habitatge. És cert que hi ha motius també per l'esperança, ja que a Andorra tenim les condicions per fer front a aquests grans desafiaments en la mesura de les nostres possibilitats. Els valors ètics de la nostra tradició cristiana, conreats i renovats cada dia, com ens recomana el manual Digest, ens empenyen a mantenir amb força els vincles socials i a evitar que ningú
no es quedi enrere. Hem d'avançar junts i units, virtus unita fortior. El nostre savi sistema polític constitucional, que té ja 30 anys, una certa solera, que acaba de ser d'alguna manera agraït, celebrat, festejat pel país i que està ben arrelat en la tradició històrica i configurat d'acord amb els principis democràtics, preserva la nostra independència nacional. Protegeix els drets dels ciutadans, assegura l'estabilitat i el relleu normal dels governants, com han demostrat els comicis d'aquest darrer any, les eleccions generals i les parroquials. Permet la millora institucional constant i canalitza els conflictes i les demandes ciutadanes de manera dialogada i participada. El nostre nivell de vida, guanyat, no ho oblidéssim mai, gràcies als esforços de les generacions que ens han precedit i les actuals, ens permet gaudir de serveis públics, infraestructures de qualitat, ens empeny a tenir una bona cura dels nostres padrins, especialment dels malalts, també dels discapacitats, i podem redistribuir equitativament la riquesa. És un repte, un nou repte en aquests moments, i ens demana incrementar amb generositat també la nostra aportació a la cooperació internacional. Ser del concert de les nacions també ens demana ajudar en allò que per al desenvolupament de les nacions calgui. El nostre entorn natural, d'una bellesa esplèndida, però també fràgil, ens ajuda a comprendre la necessitat que adaptem progressivament el nostre estil de vida per promoure una ecologia integral. Tot això fa el nostre país atractiu a milions de persones que ens visiten cada any i que és una font d'oportunitats que cal que administrem amb saviesa, amb responsabilitat. En aquest context de possibilitats i reptes, celebro la conclusió de les negociacions de l'acord d'associació entre Andorra i la Unió Europea. Aquestes negociacions s'han pogut cloure amb èxit i aprofitant un moment polític que podríem qualificar d'únic i irrepetible i permetran tenir més a prop l'objectiu de fer d'Andorra un país més resilient i més sostenible. Expresso el desig, i ho demano al govern i al conjunt de les forces polítiques que avui estem aquí representades, que sapigueu apropar a la ciutadania d'Andorra la importància d'aquest moment que vivim i la transcendència de la decisió que caldrà prendre per triar el camí a seguir. No és el mateix manifestar en un context internacional dinàmic i incert que Andorra decideix ser un estat associat a la Unió Europea que, per contra, decidir romandre un país tercer. Vull manifestar el meu sincer agraïment a les persones que han estat implicades en aquesta llarga negociació que ha requerit des de ja fa 8 anys i 9 mesos d'intercanvis amb les institucions europees per tota la feina, la dedicació i la defensa dels interessos d'Andorra que han dut a terme. Ho puc testimoniar des de la institució que represento en haver-hi estat associats als coprínceps des de l'inici en les converses, en les negociacions. Hi ha altres reptes que han de merèixer també l'atenció prioritària de les nostres institucions i de tots els andorrans. Entre ells, deixeu-me assenyalar 2, l'educació i l'habitatge. Són en el cor, en el cap de tots, en els sentiments. Tots volem trobar millores i solucions. Tots reconeixem la importància de l'educació, a més de la funció essencial i insubstituïble dels pares i mares, primers responsables de l'educació dels fills, cal tenir cura sempre de les institucions educatives,
que són moltes més que l'escola o la universitat. Molts més eduquen i hem d'educar. Andorra compta amb un sistema peculiar que ofereix àmplies possibilitats d'elecció a les famílies, entre l'escola andorrana, la confessional, l'espanyola i la francesa, gràcies pel que elles fan a tot el món educatiu i hi comprenem les famílies, és clar que sí, però també tots els docents, tots els que hi estan a prop i intenten cercar les innovacions amb responsabilitat que cal dur-hi a terme. Cal que sapiguem orientar la seva difícil tasca a fi d'ajudar els infants, els adolescents, els joves a créixer com a persones i com a ciutadans, estimar la vida, estimar el país, a treballar pel bé comú en el coneixement i l'estima de tot el que és nostre, les tradicions, el que ens fa, el que ens ha afeiçonat, i educar-los en la veritat i en la llibertat. Les innovacions tecnològiques accelerades de l'era digital han de ser viscudes com a oportunitats, però sense menystenir els importants riscos que també comporten. Com diu el papa Francesc, això ens obliga a promoure en els joves el pensament crític, la capacitat de discerniment en l'ús de dades i continguts i en els aspectes socials i ètics de l'ús de la tecnologia avançada. D'altra banda, l'altre gran tema, l'habitatge, el gran desafiament de garantir a tots els ciutadans i residents aquest dret. S'ha de mantenir com a veritable prioritat de totes les institucions públiques. La població ens ho demana, ho veieu, com també de tots els actors socials. El nostre país, si vol ser fidel a la seva cultura d'acollida i de cohesió social, no es pot permetre desatendre la població per aquest motiu. Vull recordar la importància de respectar un principi ètic que sempre ha subratllat la doctrina social de l'Església, la funció social de la propietat, la destinació universal de tots els béns com a realitat anterior a la propietat privada a fi de garantir que tothom visqui amb dignitat i l'especial atenció als més desafavorits, potser els que tenen els sous més mínims. Potser aquest és un gran camí que hem d'explorar. Aprofito també avui per felicitar els cònsols i els consellers i conselleres comunals elegits en les eleccions parroquials d'abans d'ahir. Jo vull dir a la cònsol d'Encamp, que està aquí, i una mica més no hi ha ni seients ja. O sigui que us felicito d'acord i avui representeu a tots els cònsols amb moltíssima dignitat per la vostra victòria, la qual és democràtica i per tant és el que la vostra parròquia ha desitjat. Excuso de passada al cònsol de Canillo, que no podia ser present avui, però ha delegat molt bé. Els encoratjo tots a iniciar una nova etapa a l'alçada de la importància institucional dels nostres comuns, peça clau de la governabilitat del nostre país. A ells i també al Consell General i al Govern, sorgits de les eleccions d'ara fa uns mesos, els demanem tenir sempre present, com ja ho feu, que la política és la noble tasca de servir el bé comú, el poble confiat i de posar les bases per un futur just i digne per a tothom, a tenir cura de la relació i la cooperació entre totes les persones, grups i sensibilitats, si voleu, ideologies, així com una preocupació preferent pels més vulnerables i necessitats. Acabo convidant-vos a l'esperança. Aquests dies vindrà un nou any, no? A vegades hi ha moments que les coses ens venen més de cara, a vegades potser no tant, veiem els problemes o se'ns fan grans o ens els fa grans, però l'esperança és aquella virtut que en l'obra esplèndida del Pòrtic de les Tres Virtuts, Saint-Exupéry ens parlava d'aquella petita, feble virtut.
la caritat és molt gran, arriba a tot arreu, deia, la fe encara més, però l'esperança és una jove noieta que reneix cada matí ha de néixer. Rellegim-lo aquests dies, perquè és un text fantàstic, no? Fantàstic. Esperança. Com diu el papa Francesc, l'esperança és el motor que ens posa en camí, que ens dona ales per avançar fins i tot quan els obstacles semblen insuperables. No és voluntarisme, sinó aquella actitud que obre portes a la pau, a superar desconfiances, al compromís pacient i constant per la justícia, a la mirada compassiva per les persones que tenim a prop. Nadal és una gran alenada d'esperança perquè ens fa conscients de la nostra interdependència i condició fraterna, derivada del nostre origen i destí comuns com a éssers humans. Benvolguts, benvolgudes, amb aquest esperit us desitjo a tots, ja des d'ara, que tingueu juntament amb les vostres famílies unes entranyables i joioses festes de Nadal, que renovin la nostra vida i que en l'any que començarem el nostre país avanci cap a la solidaritat, la prosperitat, la justícia i la pau. Molt bon Nadal a tots i visca Andorra!